del Palau Ducal, la Paella Major, any 2025, Ariana Apio Benedicto, acompanyada del senyor alcalde de Gandia, Manuel Prieto Bart, el regidor de les Falles, Adrià Vila Flores, i el president de la Federació de Falles, Francisco Martínez Chover. En primer lloc, es dirigirà unes paraules el senyor president de la Federació de Falles, Francisco Martínez Chover. Autoritats, amics de la Setmana Santa, cor d'honor, reines i presidents, familiars, amics, benvinguts sigueu tots. És per a mi un honor i un privilegi estar ací per a poder gaudir d'aquest acte. Recorde el dia 21 de maig, quan anem a ta casa i ens veigeres entrar per la porta, la teua cara de sorpresa, l'expressió de la fallera que desitja en tot el cor que arribi aquest dia i al mateix temps pensa, enguany no serà. Tu eres una fallera de sentiment, una fallera que viu el món de les falles des de ben xicoteta. Portes gravat al teu ADN el sentiment faller i per si no fora poc, els teus pares el van ajudar a que formares part de la festa des de ben joveneta, crec des de 6 mesos. Això marca per a sempre l'actitud de la fallera i d'un sentiment que és el que tu tens per al món de les falles. És un sentiment en el que podràs fer valdre la imatge de la fallera major per a tot arreu, gandians, gent de l'estranger, gent de ciutats veïnes que visitarem. I això és un valor afegit i és un valor que es porta innate dins del sentiment. Enguany, igual que hem fet els teus companys de Junta, els teus amics, els que tens estimes, deuràs demanar-los una indecedència per a poder gaudir com cal d'aquest any, que ja veus que és molt intens. Menys mal que tenim a Jordi al teu costat i la desconnexió no serà total. Ja suposa que serà difícil, com aquell any d'Erasmus en el que vas estar lluny de Gandia i no vas poder gaudir ni de la família ni de la teva comissió. Però bé, tot ho portarem com cal i en el suport de la teva cort, que és immillorable. El dia d'avui és un dia que esperem moltes falleres, amb molta il·lusió, i és que el senyor alcalde faci la pregunta tan esperada. Cert és que avui, sols tu avui, seràs el que tinguem que respondre. Senyor alcalde, per favor. Senyor president de la Federació de Falles i Executiva, tinent d'alcalde, regidor delegat amb les falles, fallera major infantil, fallera major infantil de l'any 2024, cor d'honor, presidents, reines, corporació municipal, president de la Junta Major i padrina de la Setmana Santa, amics i amigues, familiars, molt bona nit. Per a tota empresa important en la vida fan falta molts ingredients, moltes coses, però assenyalaré fonamentalment dos. La primera, la trajectòria. I jo crec que trajectòria, Ariadna, no te'n falta. En sis mesos ja t'havien vestit per primera vegada de fallera, però no una fallera qualsevol, amb trajectòria familiar. Els teus pares han ostentat càrrecs de responsabilitat a la falla de Crist Rei, que per cert està desvanida amb una fallera major que és de casa. El teu germà, que també t'acompanya en la singladura d'enguany i que ha sigut 2 vegades, si no m'han xivat malament, president infantil de Crist Rei, també és part important, puntal, del que va ser la petjada de la teua trajectòria. I una trajectòria que, com a segon ingredient, jo destacaria que ha de ser amb valors. I valors, a més d'un camí que llarg o curt és prolífic, tampoc te'n falten, perquè no eres una fallera qualsevol. Eres una fallera dels 365 dies de l'any, des dels divendres del casal, hasta disposada al que faça falta, sobretot si el que faça falta és la part artística de la teua comissió i el Festival Musical Infantil, que és una de les coses que més t'agraden.
Crec que són credencials més que meritòries i, des de luego, sobresalients per a poder desenvolupar una responsabilitat i una empresa tan gran com la de Fallera Major de la ciutat. Però jo, a aquests dos ingredients, trajectòria i valors, n'afegiria uno que és fonamental, que és el futur. I tu, futur, ne tens moltíssim, igual de prolífic, igual de brillant, però amb l'actitud i l'entusiasme que te caracteritza, que és absolutament fonamental perquè tot el demés funcione. Tens futur perquè, a més d'una fallera de la teua comissió, eres membre de l'executiva de la Federació de Falles en excedència, i quan estaves preparant l'equip de la nova Federació de Falles de la ciutat, pues igual que en la teua comissió, estaves disposada a tot. Jo disposada a portar el Festival Musical Infantil, disposada a portar l'acord. El que no sabies era que enguany no era l'any per a totes aquestes coses. Tenien pensat per a tu un encàrrec major que també, com totes les empreses en la vida, com tots els viatges llargs o curts que són transcendents en les coses que ens importen, s'obri amb una clau molt senzilla formada de dos lletres i una sola paraula que te van a permetre començar un trajecte apassionant que regales a la teua ciutat. Moltes vegades pareix que és la ciutat la que el regala la responsabilitat de representar a les seues falles i a Gandia, però és al revés. Eres tu com a fallera major la que regala la part més important d'aquest viatge que comences als qui van a poder-lo gaudir i van a tindre el privilegi de compartir-lo amb tu. Així que mira que senzill i a la vegada que etern i que carregat de responsabilitat respondre a aquesta pregunta que és necessària per a començar amb trajectòria i amb valors el millor futur. Me l'has de contestar, supose que amb el sí, i si no, supose que serà que està preparat algo que jo no sé, però sí, serà sí. Ariadna, Apio Benedicto, acceptes ser la fallera major de Gandia per a l'any 2025? Sí, senyor alcalde, accepte ser la fallera major de Gandia per a l'any 2025. Ara sí, després d'haver acceptat l'encomanda, iniciem el punt de partida cap al millor any, l'any 2025, amb Ariadna Apio Benedicto com a fallera major. És el moment en què Ariadna, amb tota la seva il·lusió, s'adreça per primera vegada a tots nosaltres. Senyor alcalde, senyor regidor delegat amb les falles, membres del consistori municipal, padrine president de la Setmana Santa, fallera major infantil del 2024, Daniela. Fallera major infantil, Maria. President de la Federació de Falles, Francisco Martínez. Membres de l'executiva de la Federació de Falles. Cor d'honor, reines, presidentes, presidents, mitjans de comunicació, familiars i amics, molt bona nit a tots. Per començar, donar-vos les gràcies per acompanyar-me i compartir amb mi aquest moment tan especial. En aquest marc incomparable del Palau Ducal i acompanyada per les màximes autoritats i els màxims representants de les comissions de Gandia i de Benirredrà, tinc l'honor i el privilegi d'acceptar el càrrec més important de la meva trajectòria com a fallera. Aquest càrrec és un privilegi, però també una gran responsabilitat. És una mostra de dedicació i compromís per la nostra ciutat i les nostres falles. És un símbol de representació cultural, un exemple d'inspiració i un reflexe de tradició. Les falles són una mostra d'art i creativitat, signe de renovació i purificació. Són una festa integradora. Les falles són l'expressió de la nostra cultura valenciana. El que fa més especial aquesta festa que ens enamora és la marxa de la germanor. Sentir
que formen part del mateix vincle d'unitat. Tots i cadascun dels fallers tenim una cosa en comú, l'amor i dedicació que compartim per la nostra festa. Les falles són la celebració que uneix la nostra comunitat i ens permeten mostrar al món sencer la grandesa i la riquesa de la nostra història. Ens donen l'oportunitat de mostrar les nostres arrels i costums, la nostra forma tan especial i peculiar que tenim de gaudir de la festa valenciana, tinguent com a símbol principal la flama que es distingueix. Ara, baix el sostre d'aquest Saló de Corones, distintiu de la nostra esplèndida ciutat, accepte el compromís que se m'encomana, amb el repte de representar a la nostra ciutat de la millor manera possible, siguent digna portadora de la nostra festa i transmitint la meva felicitat i esperit faller per tot arreu. La representació adulta de la nostra ciutat ve acompanyada per la meva cort. Junta a ells, visitarem totes i cadascuna de les comissions de Gandia i de Benirredrà, transmitint la nostra alegria i complicitat que ens caracteritzen. A vosaltres, la meva cort, desitge que aquest any sigui inoblidable i formem una amistat que perdure per sempre. I per descomptat, el component essencial de la nostra festa, els xiquets. Maria i la seva cort seran els encarregats de transmetre la il·lusió i la gràcia per tot arreu. I estic segura de que tots junts portarem la nostra ciutat a la més alta representació. Per acabar, voldria mostrar el meu agraïment a la meva família, el meu germà. T'estic molt agraïda per la teva forma de ser, d'estimar i per la teva paciència. I als meus pares, que m'han inculcat l'amor i el bon fer per aquesta festa. Gràcies a ells i a la meva comissió, Barri de Cris Rei, que han fet de mi la fallera que ara sóc. Moltes gràcies a tots i molt bona nit. Moltíssimes gràcies a tots, senyores i senyors. Estigueu al vostre lloc fins que els membres de la federació aniran indicant-vos per ordre per a baixar al pati d'armes. Ara, la fallera major, la família, el senyor alcalde, el president de la federació, es faran les fotos oficials.